Aquí Jair Domínguez. Em rebo. Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Rosés. Em trobeu, company? Doneu-vos molt bé. Tenim un codi marró, repeteixo, codi marró. El nom en clau és Josep Maria. Vull viure d'aventures, vull viure la tortura. El búnquer. ...1874, Wilkes-Barre, Pennsylvania, als Estats Units d'Amèrica. Jo, si sapigués anglès, tindria un accent preciós. Sí. Eh que sí? Però això és tan fàcil com anar-te'n a viure a qualsevol lloc, a Texas. Un any a Texas. Un any a Texas. Hòstia, que bé que estaria, un any a Texas, un any jo. A Texas, amb la de vaques que hi ha a Texas. Home, mare de Déu. Anar disparant llaunes arribes de Coca-Cola. Arribes allà i dius, tu, què passa, què s'ha de fer, on són les vaques? Hasta m'entendrien, poder. Però tranquil·líssimament, eh? Tu només has d'anar amb un escuradents a la boca i el d'allò ja de cau, i ja t'entens. Ja està. L'escuradents és internacional. Som a Pennsilvània, eh? De moment, a casa dels Foster, una família de milionaris que sempre han tingut la sort de tenir de tot. Diners, bona reputació, sí. I el més important, Jair. Què? El respecte de la comunitat. Sí, perquè si no tens això, ja pots ser ric. Anda, que no conec rics, així de rics, sí. Que han hagut de marxar per cames de pobles. Home. Perquè no tenien el respecte. Exacte. No se'l havien guanyat. A mi hi ha milionaris que m'han arribat a dir, perquè tu, Peyu, com ho fas? Perquè a mi m'agradaria també anar allà al bar del poble i sí. Que fossin amics sí. Meus sí, i tal. Sí. Dic, noi, primer això, de tot, això... Primer de tot, no hi vagis amb aquell Mercedes de 100.000 pavos. No parquis a davant del centre cívic de Crespià, no parquis aquell cotxe. Clar, noi, home, una mica de vista. En fi, el que realment els fa feliços, però, són les dues filles que tenen. Dues sí. Mosses encantadores de mirada pura i brillant. Ara. Amb la Florence, que és sí. La gran, sí. I la Lilian, la germana petita, tots plegats formen la família perfecta. I quina és la protagonista? Perquè si totes dues tenen la mirada pura i brillant, jo em perdo. No passa mai que una biografia dues, quatre ulls purs i brillants. Hòstia, quants ulls, a diferència d'ahir. Sí que no acaben de furular. Doncs no cal que pateixis, eh? Ostres. La confusió es durarà ben poc perquè de la petita ja te'n pots oblidar. Quan la Lilian té 8 anys agafa diftèria i s'acaba morint. Home, no... Hosti, si ha de durar ben poc, no cal ni que diguis el nom, que després em foten pena. No, i mira, com es deia aquesta, la Lili. Si ja no te'n recordes. La Lila. Lilian. La Lilian, això. Lilian. Hosti, tu. Sí que calia explicar-ho, perquè sí. La figura de la Lilian sí. És important. Sí. Resulta que la nostra protagonista, la Florence, sí. Abans que nasqués la germana petita... La que s'acaba de morir. Exacte. Abans que nasqués la germana que acaba de morir, la Florence era el centre d'atenció de la família. Mm. Tothom n'estava molt d'ella. Sí. La Florence és una gran pianista i feia concerts privats per tota la família. Això va canviar quan va néixer la seva germana petita. La que s'acaba de morir. Ah, exacte. En néixer la germana que s'acaba de morir. La que s'acaba de morir. La Florence. Sí. La Florence no, eh? L'altra. No, l'altra. La Florence es va tornar sí. Gelosa i es va convertir en un adolescent insuportable. De portes en fora semblen la família perfecta, però la realitat és que la Florence no la poden aguantar. I en aquella casa tots són crits i mal humor. Doncs, a veure, ja tornes a ser filla única. Tot arreglat. Ara que s'ha mort la Jessie, ja tornes a ser filla única. Sí. Sembla que la vida ha volgut que la Florence torni a ser filla única, però fa pinta que el mal ja està fet. Què vols dir? El dia de l'enterrament de la seva germana n'és un exemple. Durant la cerimònia, la Florence es posa dempeus i anuncia que aquest proper cap de setmana es casarà i que tothom hi està convidat. Va, animem una mica l'ambient, esteu molt baixos. Home, sí que doncs, és veritat que s'ha mort la nena, però... Estem enterrant la teva germana, nena. Sí. Que si la gent ja s'enfada quan algú explica que es casa durant el casament dels altres, que això ho he vist jo, això és molt lleig. Sempre heu de detectar qui és el protagonista aquell dia. Ara! I vosaltres, calladets. No. Calladets. No vulgueu ser el protagonista. Exacte, que no us que... caseu per Cap d'Any. No. Calladets. Casar-se al Cap d'Any. Sant Joan. Casar-se l'11 de setembre. No. Casar-se... No. Casar-se per Nadal. No. Que estem bojos. No. Que no hi ha dies al calendari. Per l'amor de Déu, jo per Nadal vull estar amb la meva família, no amb vostè. No amb la teva. Exacte.
Hosti, noi... Oh, però és que sóc el teu cosí. M'és igual. Això de... Bueno. M'és igual. Aquests que teniu tants cosins? Bueno, no en tinc bastants, jo. Em sembla, em sembla. És veritat, tu no ets de les que tens massa família. Bueno, aviam, per part de la meva mare eren tres. Sí. Tres germans, vull dir. Normal. A dos fills per cap, quatre cosins tinc per un costat. Són sis, però bueno. No, home. Ah, no, clar, perquè l'altre és tu. Jo i el meu germà no som cosins. Ah, només tens quatre cosins per part de mare. De mare. I per part de pare? El meu pare. Ui, són més germans, un, ja. Un, dos, tres, quatre germans. Sí. També més o menys a dos per barba, de però mitjana. Però són quatre germans o té quatre germans? No, són quatre amb el meu pare. No ens tornem a comptar nosaltres. Són cinc cosins a l'altra banda. Hòstia, però sí que tens cosins, cinc tio. Cinc i quatre, nou. Sí, ostres. És veritat, sí que en tinc. Hòstia, nou. Has d'anar a molts casaments de cosins o no hi vas? No, però són tots molt grans. Jo sóc el més petit de la família. Vaig anar a dos. Està... Bueno, està bé. Sí, sí, sí. De nou, dos casaments. Està bé. Més que pa barato. Ha sortit barato, collons. Sí, sí, sí. En fi, bueno, el pitjor... Enterem, sí, enterem. Estàvem al mig d'un enterro que la germana acaba d'anunciar que es casa. Aquí érem. I la sorpresa no acaba aquí. Més enllà de la falta de respecte a l'hora de decidir el moment de comunicar l'enllaç, sí. Resulta que el seu futur marit és un complet desconegut. Això sí que no, eh? La Florence i ell només fa una setmana que es coneixen. Va, va! Collons, que els porti a l'enterro i així els coneix la família, no? Mm-hmm. És bon moment per fer presentacions. Sí. Senyora... Pari de plorar. Pari de plorar, que mare, li presento... Mare, mare, para, para i fes-me un moment d'atenció. Mira, aquest presento. És en Josep Maria. La setmana que ve ens casem, no sé si t'ho he comentat. Et sorprendrà també que té 16 anys més que jo. Un vell verd. És un senyor gran. Un vell verd, un caçafortunes, no passa bueno, res. Aviam. Perquè ella té calés, ja pot ser això. Tampoc és tan vell. El problema és que la nena potser és molt jove. Ah, sí? Sí. Què vols dir? L'home amb qui es casarà, la Florence, sí. Té 31 anys. La nena és qui en té 15. Cuidado, no et maregis. Agafa't, agafa't. Espera, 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 que m'he marejat una mica. Ostres! Tanto, eh? Cuidado, eh? Té el doble d'edat, eh? Més. Més, més. 16 anys més. Doble seria 30, 31. Els seus familiars han d'assimilar tota aquesta informació al dia de l'enterrament de la filla petita. Clar, has d'anar per feina aquell dia. Què diu la nena? Què ha dit ara? Què ha dit? Estic amb els de la mutu encara. Sí, un moment, que estem triant el poema de l'Esquela. Un moment. De fet, la Florence encara té 14 anys, que també hi ha poemes d'Esquela que també serveixen pel casament, eh? Hi ha algun poema que et serveix per tot? Sí, senyor. Els 15 els farà el dia del casament, precisament. Ara en té 14, la setmana que ve en farà 15... que és quan tindrà la potestat legal per casar-se. Els pares, evidentment, li foten un pet de crits i li diuen que si es casa amb aquell desconegut l'esborraran del testament. Però ella sap que no en seran capaços i decideix tirar endavant. Home, si ho has anunciat durant l'enterro de la germana, ara ja és molt lleig que a última hora no et casis. No, ara has d'anar a fondre ja. Ja està tot dit, la gent ja s'ha reservat el dia. Lo gros ja s'ha fet. Sí. No sé si haurà, en el mig de l'enterro, haurà donat el número de compte corrent, també. Per fer els regalos. El marit misteriós és un metge que es diu Frank Jenkins. Des d'ara, la nostra amiga serà la Florence Foster Jenkins. Escolta, com a mínim té un bon ofici. Ah, sí, senyor? No és un pelacanyes. No, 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 no. Segur que els pares d'ella estan un pèl més tranquils, sí, ja. Sí, sí. Que en Frank sigui metge està molt bé. Llàstima que també és un alcohòlic i un client VIP de totes les cases de barrets de la ciutat. Endavant. El matrimoni ha sigut un error, i dels grossos. La Florence és la primera a veure que allò no va enlloc. El problema és que separar-se del borratxo del seu marit seria acceptar la derrota, seria donar la raó als seus pares. Això mai! Això sí. Aguanta, Florence! Aguanta! Amb un senyor borratxo. Qui dia passa any empeny. Doncs mira, és el que pensa fer, eh? Sí? Sí. La Florence és una noia massa orgullosa. Aguantarà tot un any. Un dia, però, en Frank enganxa la sífilis després d'una nit de gresca... I li acaba encomanant a la nostra amiga. A veure, després d'una nit de cres que no enganxes les sífilis, eh? Bueno, va. Igual em portes unes quantes sí, de sífilis. Sí, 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 sí. És llavors quan la Florence veu que ha de marxar d'aquella casa i abandonar aquell desgraciat. Si tu, en Frank, poder té un búnquer aquest pavo, eh? Mira, segurament, segurament. Som al 1884. En aquella època el remei per la sífilis era gairebé pitjor que la malaltia. En Frank i la Florence han de prendre un combinat de mercuri i arsènic. Home! Quan les receptes surten a la taula periòdica... Sí, sí senyor. Sí senyor. Malament.
malament. S'ha de prendre camamilla amb no sé què. Vale, sí. Perfecte. Ha de prendre urani i potassi. Hòstia, no. Cuidado. No. El tengus de maduixa... Si el problema és només que és amarg, ja t'ho signo. Ella passarà la malaltia sola, lluny del seu marit, que de fet no tornarà a veure'l mai més. Aquell tractament és molt agressiu i l'arsènic li afecta greument el sistema nerviós. Per culpa dels medicaments, la Florence perd l'habilitat de tocar el piano. És de les millors excuses que he sentit mai, eh? És que és el que diré a partir d'ara. Tocava el piano, jo, però vaig agafar la sífilis. Saps què passa? Explica'm això al teu sogre. I tu, que no toques el piano? Sí, bueno, però, mira, sí, vaig però... agafar la sífilis i com que m'havia de prendre arsènic... Em va afectar els nervis i ara em costa tocar el piano. Ella no es rendeix, continua sent una noia preciosa i amb empenta, i amb calés dels pares. Home, sí. De petita somiava en ser pianista i dedicar-se al món de l'espectacle. De pianista ja no en podrà ser, però encara té molt camí per recórrer. És llavors quan es trasllada a Nova York. I ja sabeu què diuen, eh? Nova York és bona si la bossa sona. Exacte. Els seus pares li envien calés sempre que en necessita i ella només es dedica a passar-s'ho bé. A la ciutat ha conegut un altre home amb qui es vol casar. Noi, aquesta gent que es volen casar tan ràpid, també. Com sempre, els seus pares l'amenacen de tancar-li l'aixeta si torna a fer cap bestiesa, però la Florence sap que no ho diuen de veritat. És que si amenaces has de complir, si no t'agafen la matrícula. Clar. Això passa... És en Pere i el Llop. Sí, senyor. La Florence torna a passar per l'altar, ara amb un actor britànic amb qui té una relació una mica peculiar. Bueno, aviam, al tanto. Venim d'un matrimoni amb un putero de 31 anys... Però era metge. Que es va... Sí. Era metge, era metge. Sí, era metge, però es va casar amb una nena de 15 anys i li van encomanar la sífilis. Això sí, això perquè sí. Perquè molt metge no era. Bueno... Si aquesta ha de ser una mica... una relació una mica peculiar... Explica-m'ho bé, eh? Tranquil, tranquil. L'actor amb qui es vol casar la Florence és un home que es diu Claire... I, per sort, és molt millor que el seu primer marit. Sí, sí, però sí. Els pares d'ella pensen que en Claire no fa per la seva filla. Pensen que en Claire... Què li passa? Bueno, que en Claire no acaba de ser, com t'ho diré, prou mascle. Ai, Peyu. Clar, és que és Claire, eh? És que es diu com la profe d'anglès dels meus fills. És veritat. Bueno, no la conec, però vull dir que té nom de professora d'anglès. Es diu Claire, la professora? Sí. Però què vols dir? No, jo no ho dic, ho diuen els pares de la Florence. Resulta que en Claire no acabaria de ser un home ferm. Els pares diuen, no pot ser que el nou marit de la nostra filla sigui més delicat que ella. On anirem a parar? Ma, però què vols dir delicat? Que està fet de porcellana, aquest home, o què? Mira, no ho sé. La nostra Florence tira pel dret i decideix casar-se amb el seu promès. Els pares ho encaixen molt malament, sobretot el seu pare, que és massa tradicional per entendre-ho i s'acaba morint del disgust poques setmanes després del casament. Home! Però què m'estàs dient? Però quina classe de disgust és aquest? Però què li passa? Sí que s'ho va agafar malament, el pare, molt, no? Molt malament s'ho va agafar, molt malament. Ostres. Oh, jo el borratxo encara, però el maricón no, tu. No! És això, eh? És això el que li va passar pel li cap. Li va dir això, eh? Mercè, és que l'altre era borratxo, que aquest és maricón, tu. Almenys era metge. Almenys era metge. Molt malament. Ara només falta que durant l'enterro del pare, la Florence pugi a una cadira i anunciï el seu divorci. Ah, mira. Aquesta noia fa aquestes Cada coses. Cada enterro dona una notícia. Sí. Amb la mort del pare li cau una autèntica animalada de calés. Tant que l'amenaçaven amb el tema de l'herència, doncs li han deixat tot, què? Tot a ella sola. Sí, la Florence n'hi dona una part a la seva mare per compassió i la resta decideix invertir-la en la seva gran il·lusió, recuperar la seva carrera musical. Però la sífilis no l'havia deixat tarada pel piano? No era la sífilis, es veu, no. Eren els medicaments contra la sífilis. Va. Allò de l'arsènic i el mercuri. Allò només li va afectar l'agilitat per tocar el piano. Ara vol dedicar-se a allò que el seu pare sempre li va negar. Vol ser cantant d'òpera. Home! Escolta, quina setmaneta. Avui la biografia d'una cantant d'òpera. Sí. I diumenge la biografia de la Cavaller al Teatre Cursal de Manresa. Sí, senyor. Tanto, eh? Allà serà... Es cantarà òpera?
al Teatre Cursal de Manresa, dius, en honor... Home, nosaltres no, no? Bueno. Ei, què vols dir? Ja ho veurem. La gent que pugui venir... No pot venir ningú perquè estan totes les entrades exaurides. Sí, però ja us ho explicaran. Aquesta gira, cada vegada que en parlem, fa de mal parlar-ne perquè en parles i ningú pot comprar entrades ja, quasi. És veritat, sap greu, però ho anunciem igual. Queda Barcelona, que és molt lluny, és el juny, biografia de Fèlix Millet. Compreu, que no us empenedireu. Perquè... Que no us empenedireu. No, és que a mi en Fèlix Millet, no, però és que en Fèlix Millet tenia un entorn. Sí. Hi ha uns noms relacionats amb Fèlix Millet. Fèlix Millet és l'excusa. Exacte. Sí. El seu marit, Claire, que és un home de contactes, li promet que l'ajudarà a aconseguir-ho. Som al 1910 i mentre ell es compromet a buscar-li llocs per actuar, també li demana que practiqui una mica. Però què vols dir que practiqui una mica? Ja, home, ja en sap, no? Ell la veritat, era cantant, ja. La veritat és que a la Florence li aniria bé fer una mica de pràctica abans de llançar-se als escenaris, però ella està convençuda que té nivell de sobres. El problema és que saber tocar el piano i saber llegir una partitura no et garanteix que siguis una bona cantant d'òpera, en principi. No, en principi no, però... No sé. Com que els calés li surten per les orelles, abans de fer la primera classe de cant, ja ha ordenat construir l'escenografia del seu espectacle. És normal, perquè li fa il·lusió. Això fa il·lusió. Això és com el que em compraré la bici, la roba de la bici. Has provat d'anar amb bici primer? No, però és igual, perquè m'he comprat un mallot amb propaganda. D'aquí. Però tio... El primer recital en públic el fa l'any 1912, mentre l'RMS Titanic surt del port... Tranquils! Mentre el Titanic surt del port de Southampton, en un petit teatre de Nova York, s'hi desencadena una altra mena de tragèdia. Però què passa? Què passa? Què vols dir? Mira, sentirem ara mateix una gravació real. Sí? Insisteixo, eh? No és cap gag, no és una cosa que haguem distorsionat nosaltres, no. És real, una gravació de la nostra Florence Foster Jenkins interpretant una obra de Mozart. No s'hi posa per poc, eh? No. No és cap broma, eh? El que sentirem és una gravació de l'època. D'acord. Endavant. Li va dir el seu home, vés primer a classes, clar, de cant. No, jo ja sé tocar el piano, perquè no té res a veure una cosa amb l'altra. Florence. Com estem de les orelles, Florence? Durant els primers minuts d'actuació, els assistents al concert es pensen que es tracta d'una broma i que la Florence tard o d'hora començarà a cantar normal. Però que ha cantat com un gat. Sí, molt malament. Passa l'estona i la nostra protagonista continua el recital. Agafeu-vos fort. No hi tornis. Si farà mal. Ara sí, ara vinga, farà, ara farà bé. Vamos. Champions al final. El pianista hi ha un moment que ha dit a tomar pel cul. Crec que s'ha sentit, eh? Ostres, mare de Déu. Tarden molt malament. Però com et poses a cantar això? No, si això amb prou feines puc cantar quatre persones. Ningú del món, quasi bé. Però què fa? On vas, beneita? Per cèntims que tinguis no ho facis, això. No ho facis. Després d'una hora de concert, la Florence saluda el públic i se'n va ben orgullosa. Doncs jo perquè concert igual pago, eh? Mira. Home, ha arribat l'hora que en Claire li digui a la seva esposa que se la sent més malament que un gat atropellat. Moment difícil, eh? Després de l'actuació. Com m'has vist? Doncs t'he vist molt malament. No, en aquest moment no pot haver-hi mitges tintes. No, si tu has sentit això, si tu tens orelles, li has de dir... No li feu cap favor. Florence,
ho ha fet cardes fatal. Para. Prou. Para. Prou. Fins aquí. De fet, no caldrà que li digui res perquè la Florence ja deu haver vist les cares del públic. Home, evidentment. La cosa es complica perquè la Florence es pensa que la seva audiència ha quedat tan impressionada amb l'actuació que ningú s'ha atrevit a aplaudir. Molt bona lectura, molt bona lectura. Molt ben vist. Ah, no aplaudeixen perquè estan flipant. Val, val, val. No, val, val, val. És això, no ens han votat perquè han anat a fer un vot útil a un altre partit. Clar. No perquè hagueu cardat... No. Es pensa que és una estrella de l'òpera. En Claire no la vol fer emprenyar i li continua buscant actuacions. Un cop s'acaba la funció, s'excusa en nom d'ella. Sempre ho fa a la seva esquena, això sí. És que va molt cansada. No li tingueu en compte. La Flores, no li tingueu en compte perquè va... Ja tornarem l'any que ve. Sí. Déu-n'hi-do. El més gros de tot és que en Claire cada vegada li resulta més fàcil omplir l'agenda d'actuacions. Tothom vol assistir als concerts d'aquella cantant que destrossa els clàssics i que a sobre es pensa que és una diva. Passen els anys i el carisma de la Madame Florence no es veu afectat per les crítiques que li escriuen als diaris. I mira que no tenen cap mena de pietat amb ella, eh? Ella ja és una dona gran i amb diners, i tant li fot el que li diguin. Un diari especialitzat en òpera descriu un concert de la Florence de la següent manera. És increïble que intenti cantar aquesta música. La Florence Jenkins és exquisidament dolenta. Tan dolenta que suposa una bona nit de teatre. És que la qüestió és que parlin de tu, eh? Ara. El seu èxit és tan gran que li surt l'oportunitat de cantar en un dels teatres més importants del món. Fins ara havia actuat en sales petites, però ara actuarà al Carnegie Hall de Nova York. És l'any 1944. Els Estats Units estan en plena Segona Guerra Mundial i la gent de Nova York necessita una mica de distracció. Anar a l'òpera per riure una mica i mofar-se de la nostra amiga. Clar, que si estàs fent un bel país. Sí. Ens han matat el nen a França, però bueno... Bueno, anem a veure aquesta com canta. Va. Encara que sembli una tonteria, és exactament això. Sense saber-ho, la Florence està fent riure a tot un país. Les entrades s'esgoten en poques hores. Gairebé 3.000 persones esperen impacients l'actuació. Els minuts passen, però ningú surt a l'escenari. Oh, ostres, no es presentarà. Ja s'ho ensuma. Ha tingut algun dubte, però la Florence, valenta com ella sola, ara sí acaba sortint a escena. Bravo! Ei! Bravo! La que canta mal! Que cante! No feu això al Liceu, això al Liceu no ho feu. Quin tipus de públic va l'òpera anar, no? No ho feu, això. Que cante, a la Maria Callas, eh? Que cante! El concert és terrible i la gent gaudeix més que mai. El seu pianista de confiança mira de seguir-li com pot el ritme, però la nostra amiga està massa excitada per saber què està cantant. Jo veig la cara del pianista, nano. Sí. Aquest se li ha de fer un monument, aquest nano, eh? Aquest sí que vull que cobri una mica més, almenys. També hi ha canvis de vestuari. Entre cançó i cançó, la Florence surt de l'escenari i cada vegada torna amb un vestit nou i més car que l'anterior. La gent es deu tornar loca. Hola! Això no és com un concert de la Rosalia. La Florence s'ha adonat que hi ha gent que estava plorant de riure i altres que l'estaven xiulant, però es pensa que són infiltrats. Gent pagada pels altres cantants per boicotejar el seu espectacle. És la millor, aquesta senyora! Tu, a la vida, si t'ho ja agafes tot bé... Però bueno, ja clar que sí, és aquest l'esperit. Aquell és l'últim concert de la nostra amiga. És bona fins i tot per saber quan s'ha de parar, perquè just una setmana després de l'actuació, el Carnegie... Es diu Carnegie? Carnegie. Carnegie Hall, la Florence mor d'un infart al menjador de casa seva. Oh, no! Sí, noi. Tenia 76 anys. Oh, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, ha aguantat fort. Ha aguantat dalt de les narices més que en Sabina? Sí. I fent-ho més o menys igual. No, que en Sabina hi va haver un moment que cantava bé. Sí, home. Bueno, bé, si t'agrada... Sí, a mi m'agrada en Sabina. Sí? M'agrada l'artista. L'artista, eh? La persona... Perquè la persona és molt difícil que t'agradi. Sí. Has d'estar molt a dins. Aquí la teniu, la Florence Foster, goita-la. Florence, home, què... Què et sembla? Però bueno... Quin vestuari, què és aquest vestuari de fantasia, home, vestia d'Angelet? Que sembla que se'n vagi de carnaval a Vilanova i la Geltrú. El pitjor que he sentit mai. Florence Foster Jenkins, creieu que és digna d'entrar al búnquer, sí o no? Sí!
clar que sí, home. Sisplau. No ha fet mal a ningú. Mireu quina cara bona persona. Sí, va aixafar l'enterro de la germana, sí. Sí que és veritat. Però això... Sí que és veritat que l'enterro... Però bueno, és igual, va, li, fi, li perdonem, li perdonem. Es queda amb nosaltres, tu. Florence Foster, una de les millors cantants d'òpera de la història. Fort aplaudiment per ella que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossell, que t'agrada a tu, la Home, Florence? Sí? M'encanta aquesta dona. La coneixies, tu... aquesta senyora, no? No, ben, havia sentit de parlar, però no... La teva no, opinió com a música no ha... Vull dir que no ha afectat el que et sembli aquesta no. senyora. Quan has sentit de l'actuació? És que m'agrada, perquè ja m'agafo des d'una altra perspectiva, afortunadament. Sí, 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 exacte. Bueno, ara que surt el tema, sí. Florence Foster Jenkins sortia i cantava, perquè l'altre dia vaig veure uns concerts, tres o quatre concerts seguits, que es feien a diferents punts d'una ciutat, sí. que no diré el nom, a Olot. Sí. I ja no els músics ja no toquen, només xerren. Què vols dir? Xerraven entre tots. Cançó i cançó. Ah, sí? 10 minuts parlant. Oi, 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 oi. Perquè ara estem en un moment crític no, no, i ara hem de lluitar contra no sé què. Canta! Que cante, que cante, que cante. Home! Nano, us carden un micròfon davant sí. i tu n'has... Ostres, tu, sí. nano. És veritat, és veritat. En fi. Va, més coses de la Florence. Sisplau! Tenia un repertori de diva, com sabeu, Mozart, Verdi, Strauss, sí. Brahms... Sí, sí, sí. I la que més agradava al públic era Clavelitos. No m'ho crec. Oh, sí. Clavelitos, Clavelitos... Clavelito de mi corazón. Que molt taroneta has de ser per no cantar-la bé, aquesta. Home, és que no es pot cantar malament. Sí que es pot. Si els borratxos la canten bé. Clar, si aquesta és la que canten els de la Tuna, no? Sí. Que sí, són sí, tots sí. uns desequilibrats. Sí, pobrets. De fet, la Florence, al veure que la demanaven tant, aquesta sí, cançó, sí. se li va acudir que amb aquesta cançó tiraria clavells al públic. Oh, que maco. Sí, molt bé, i es ventaria amb un vano i portaria moltes flors als escoles. Que bé, a sobre espectacle. Sí, que bé. De fet, ella era la seva pròpia estilista. Què dius? Es confeccionava ella els vestits. Això que veieu aquí... Hòstia. Aquest vestit. S'ho ha fet aquest... ella, això, eh? Em pensava que ho havia fet un professional. No, no, jo no, també. No. És ella la professional. Que bé, a sí, aquestes sí, ales sí, d'angelet, tu. I era conscient de les crítiques i, sí. i assegurava que la gent li tenia, atenció al terme, gelosia professional. Molt bé. És el que deia ella. Molt és bé. Meravellós, m'encanta. Sí, l'any 1943, la Florence va tenir un accident anant amb taxi. Oi. Això no ho heu comentat. No, no però anava de passatgera, entenc. El sí. Ja, sí, no, no, no. I aniré cap a la pregunta que serà la gent de Girona, que són aquí davant. Girona. A veure, m'agradaria que em diguéssiu què va passar en aquell moment, en el moment de l'accident. D'acord? Opció A. La Florence anava... amb tots els clavells de sobre i van caure al damunt del conductor. Val, ep. Opció B, amb el crit de l'espant, ella mateixa va arribar a emetre una nota molt aguda i mai l'havia aconseguit, aquesta nota. I la C, el conductor va quedar massa afectat i li va demanar a la Florence que conduís ella, si us plau. Ostres. A, B o C, Girona. Discutiu, parleu-vos-ho. La B. La B, la B. La B? Ho teniu claríssim? La, B, eh? Sí? La del crit sí, molt agut, la... eh? Sí, sí, la B, la B. Doncs atenció, perquè la resposta és... Oh! Déu meu, per primera vegada a la història! Han canviat la mala sort de la primera fila, que mai encertava la pregunta. Sí. En aquest cas, la gent de Girona han trencat el malefici. Sí. Era la B, eh, Neus? Sí, la... va aconseguir una nota. De fet, la nota aconseguida va ser anomenada per ella... un fa encara més agut que abans. Ah, carai. Que això físicament no és possible. El fa és el fa. És una nota. No pot ser un fa més agut que abans. Abans era un fa i ara és una mica un fa més agut. Te'n vas al sol, diguéssim. Sí, esclar, és que no va. És un fa més agut, sí. Llavors, el fet és que en lloc de demandar a la companyia de taxis, el que va fer va ser enviar una caixa de cigars ben bons al conductor. Com a favor. Moltes gràcies. Míria, bueno, com a donar les gràcies. Moltes gràcies per tenir l'accident que m'ha fet descobrir aquesta nota. Exacte. La nostra amiga no actuava sola, l'acompanyava aquest pianista que havien de fer. Ah, home, sempre era el mateix. Sí, pianista de confiança, sí. Bé. Des d'aquí tot el meu reconeixement. Home. Intentava sempre corregir tot el desastre que cantava a la seva companya. Es deia Cosme McMoon. Bon nom. Què és aquesta meravella de nom? Sí, és un personatge dels Simpsons. I els seus concerts amb la Florence van ser el màxim moment de fama que va tenir. I no només perquè fos el seu acompanyant. Aquí va la pregunta a la gent de Sant Cugat. Aviam. Per què la gent es fixava en Cosme? Aviam.
Opció A, perquè es passava el concert fent ganyotes cada cop que la Florence feia un gall. O sigui, bé, tot el concert. Opció B, perquè suava com un porc a cada concert i deixava entreveure la seva feina, que era dificilíssima. I opció C, perquè tirava clavells amb els peus mentre tocava. Oh, home! Que maco de veus. Alerta, eh? No diguem res. No és fàcil, això. Home, potser té massa sentit. Quina té massa sentit? La B. La B té massa sentit. Sentit, eh? Que suava massa. No, no, no. La A és la de les ganyotes, la B és la que suava com un porc, la C tirava clavells amb els peus. Rotllo circo. Ens decantem per la C? Ens ha agradat aquesta, eh? Vinga, Sant Cugat, diu la C. Doncs la resposta és... Oh! Quina era, Neus? La resposta era la A, que es passava tot el concert fent ganyotes. El problema és que li passava molt sovint, això. Clar. Perquè, clar, entre l'única que cantava malament i després el pianista anar cardant ganyotes, la gent s'ho passava molt i molt. Bon espectacle, eh? Sí. I deixeu que us faci una pregunta extra, avui a vosaltres dos, d'acord? No mireu el guió, sisplau. Ah, vale. Preguntes per nosaltres? Sí, és només per vosaltres dos. Després ja vaig a la tercera fila, però és que aquesta m'interessa. He sabut més coses d'en Cosme, d'acord? Sí, quan el pianista, eh? Sí, quan la Florence va morir, no va poder continuar en el món de la música perquè no tenia èxit tot sol. Vale. Fins ganyotes no anàvem enlloc, tampoc. Així que va triar un altre camí, vale? I la pregunta que us faig a vosaltres dos és... A què es va dedicar en Cosme? Home... Després de la seva carrera com a pianista acompanyant. Endavant. Concentrem-nos, Jair. La A és a la botànica. No. La B és a l'ensinistrament d'ocells. Aquesta m'agrada molt. I la C, al culturisme. Els ocells. És que d'altra manera no es poden guanyar diners. No. Ensinistrant ocells, hi ha gent guanyant molt de cèntims. Sí, sí. Ensinistrador d'ocells. Sí? És la B. Doncs la resposta és... Culturista. Sí. No! Es va fer culturista. El pianista es va fer culturista. Estava mamadíssim. Sí. Hosti, tu. Bueno, mira. No només es va dedicar al culturisme, sinó que va ser jutge de concursos de culturisme. Ho combinava també amb professor d'escacs, també us ho he dit. Carai. Hòstia, tu, però bueno, aquest personatge té un búnquer. Home, un personatge... És meravellós. Ja buscarem més informació d'aquest senyor. Home, sí. Va, ens falta una fila que ha de participar, l'última fila. De les franqueses. Franqueses del Vallès. Sí, mireu, a Espanya també hi ha cantants com la Florence, un cas claríssim, és la Letizia Sabater. Home! Autora de cançons com la Salchipapa, sí. Banana Papi o Barbacoa al Punto G. Que és viva encara, eh? Sí, ho és. Però en aquest cas... Què? És un aclariment. Sí. No, ja fas bé de dir-ho. I tant. En aquest cas és molt pitjor que la Florence, perquè la Florence cantava cançons compostes per compositors bons, de renom. Sí. Però en canvi la Letizia s'escriu les lletres. Sí, s'escriu les lletres, és veritat. Això... Que cosa que ja es dedueix una mica quan les sents, no? Però... Sí. Llavors la pregunta és... Endavant. Quina d'aquestes lletres és d'una cançó seva? A veure. Opció A. Lletra de Letizia Sabater. Sí. No soy vegetariana, te puedo comer la salsitxa o también la banana. Bona. Em quadra perfectament. Opció B, me fui a la entrevista de trabajo y el jefe me comió todo lo de abajo. Oh. Maco. Oh, i subtil. O C, me gustan los latinos, me ponen cachonda, cuerpos musculosos, me pone su anaconda. Endavant. Aviam. Estic entre dues. No? Les rimes són bones totes. S'ha treballat fort. Rima consonant. Quina dieu? La C. La C, eh? La C, eh? Les latinos, cachonda, l'anaconda... Doncs la resposta és... Correcte! Que bé saber això. Que bé, després li... A veure, sí, em va costar trobar les altres rimes, que ho sapigueu. Si us interessa molt saber com segueix la cançó, que sapigueu que es titula Mr. Policeman, en aquest a mi no m'interessa molt, Neus. No, però en podeu trobar d'altres que diu este verano te voy a vacunar, papacito, yo soy la doctora amor, prefiero la aguja larga y gorda, con la no sé què. Bueno, jo el que no acabo d'entendre és... Fiat Lluís Llach. es guanya la vida amb això, aquesta senyora. Sí, home, clar. Sí. Si no, com es pensa que es paga tot els abdominals nous que té? Hòstia, aquells abdominals. Bueno, abdominals. És allò... Fa basar de... Perquè saps qui és i la coneixes, però si la trobes a l'aeroport i és guàrdia civil, dius aquesta senyora porta alguna cosa aquí.
Perquè... I sí, sí que porta alguna cosa. Sí, bé, doncs podran optar al premi i encertar la cançó de la Neus, la gent de l'última fila, Franqueses del Vallès i els de la primera, els de Girona. Per tant, Franqueses i Girona, molt atents perquè us podeu emportar el magnífic pack de conserves, Ferrer! Sí! Quedat-ho, tomàquet, salsa brava i oli, que seran per... Qui encerti la cançó de la Neus. Vinga. A veure. Aviam, Girona. L'estaca, sí senyors. Girona, això ho han endevinat, l'Imma de Girona. Fort aplaudiment per ella i per la Neus. Això és el búnquer. Hola, búnquerins, bona nit. Mireu, jo em dedico al waterpolo i sempre que ho explico, sempre em fan les mateixes dues preguntes. També se'ls podria dir preguntetes. De merda. Que sempre és... Ah, doncs no, mira, jo soc entrenador de waterpolo. Però toqueu a terra, no?, a la piscina? Lo qual, si ho penseu un moment, seria bastant ridícul veure un partit amb 14 tius de vora 2 metres anant fent saltets de punteta perquè toquen de terra a la piscina. Però bueno. Sí, és veritat. I l'altra pregunteta que em fan sempre també és... Ui, però el porter es deu cansar molt, no?, aguantant-se tota l'estona sense fer res. Que és absurdíssim. Perquè és com si, literalment, ens ho pregunten a, li pregunten a un porter de futbol. I es cansa més un porter de futbol o el lateral que va corrent amunt i avall? En fi, la pregunta és, en els vostres oficis, quina pregunteta us fan sempre que sol ser absurda? Gràcies i felicitats pel programa. Perquè el que dieu... Ho teniu tot escrit o... És aquesta, és aquesta. O aneu improvisant? És aquesta, és boníssima. I aquesta és un clàssic. Aquesta és boníssima. Després hi ha la gent que diu... Jo, que no t'ho creuràs, però... vaig al cotxe, que la gent que em veuen deuen pensar que estic boig, perquè... Aquest sí que diuen molt, vaig rient tota l'estona i deuen dir... Aquest està boig. És veritat. Això és una altra que ens Llavors diuen sempre. Llavors hi ha sempre. Els tercers que diuen... M'han dit si tu ets igual... a la feina, o sigui, quan estàs sempre rius o sí, no, o ets diferent a casa. Sí. La Neus és així? La Neus és així? Exacte. A mi, això m'ho pregunta molt. Aquesta pregunta, en Peyu és així? Tu ets així? En Jair és així? Clar, així, així és com? Dir, què així és com? Perquè és que no, com és? No sé com és jo, no sé com és. És, clar, és així, clar, sí, així. Així. Sí. Bueno. Doncs hi han coses que estan escrites i altres les anem improvisant. Per contestar la pregunta. I així potser mai més ho fan de fer aquesta però pregunta. Sí. Recordeu que un monologuista s'ha treballat abans de fer un espectacle. També serveix, eh? Sí. I a la tele es llegeix el prompter. Sí, ja està. Exacte. Ja jo, està. A mi m'ha passat, després d'una actuació, clar, deixar després... l'escenari... Tot això ho vas improvisant? Sí, avui m'ha sortit bé. Mira, una hora. Una hora. I rodona, eh? Bueno, rodona. I el que té més mèrit és el tècnic, que ho anava endevinant tot. Sí. Anava disparant les músiques quan tocava. A lo loco. Sí. A vegades vaig amb una gallina, li tiro pinso allà i va picotejant. I a veure què fa. Bueno, també és veritat que quan els hi trenques la il·lusió aquesta de saber que no t'ho estàs inventant en aquell moment, que tu, has, que tu per exemple, a la tele t'ho llegeixes, sí. Després ja passa el següent d'allò que és... Jo també sé llegir, jo també podria... Doncs fes-ho tu, endavant, passa, a veure com queda. I això amb els mestres el mateix, eh? Jo també ho sé, endavant, també, posa't tu davant de 25 també nens. Ho sé fer jo. I tant, i tant. Això també ho pinto jo, Picasso, perfecte. Sí, i després a mi em passa molt que... Hòstia, que ets sèrio, Peyu. Després, clar. Oh, que ets sèrio. Bueno, un moment, si encara no m'ha dit ni hola, no? És com un moment, doni'm una oportunitat. Molt cara! Va venir un tio a atracar-me l'altre dia pràcticament. Que cara el formatge d'en Peyu, digue-li que és molt car el formatge. Digui-li vostè. Bueno, molt car comparat amb què, senyor? Què? Però bueno, pari, moment, pari. Però com es diu vostè, primer de tot? És que clar, la gent ve... L'altra vegada també ens va venir un dia un senyor, un noi molt borratxo. Sí. Mira, us demanaré una foto perquè jo, mira, en tinc una d'en Peyu. I es va estar...
una mitja hora sí. anant tirant per buscar en el mòbil la foto amb tu. La gent dic, que t'ensenya fotos... Però és que ja el tenim molt vist, en Peyu, senyor. És que, clar... I la gent, de veritat, no... no... Perdoneu que estem quedant com els gilipolles. No, però jo no entré res de la foto. Si la gent em ve a saludar i tal, fem una foto, el que vulgueu, el que necessiteu, cap problema. Però gent que et ve a explicar coses de... Peyu, te'n recordes de mi? Aviam. Una vegada vas venir a actuar a Callús el 2014. Sí, home, ens vam fer una foto. Dic, bueno, i com amb vostè, des del 2014, 2.500 persones més. No sé on és, perdoni, no sé on és Callús. No em matavali. Ni no m'agafi. És molt difícil. A mi, a més, no em queden les cares. Molt difícil. No, això no ha de passar. Igual que tampoc ha de passar... La gent que va demanar-te que parlis amb l'alcalde perquè reclinar algú al poble. Que no vivim a l'edat mitjana. Sí. Peyu, tu el que ens has de mirar. Jo no he de mirar res. I molt important, quan demaneu que donem records a algú, si no em dius qui ets, jo no els hi puc donar. Peyu, dona-li records a en Toni Soler que no el vegis. D'aquí. Bueno, si jo no sé qui és vostè. I tu encara tens alguna relació amb en Toni Soler? Que a mi em diuen, digue-li a en Toni Soler a veure si puc fer servir aquesta cançó que vam fer a Polònia. Jo el que m'he donat és que a Catalunya li vol dir moltes coses a Toni Soler, en general. Sí, però a mi què m'expliques? Tu hi treballes almenys? Però què dius, senyor? Però això no passa en un altre ofici. Vull dir, si tu treballes al laboratori de Grífols, la gent quan et troba pel carrer no et diu, digue-li a en Grífols que a veure què, eh? Que hi ha de lo meu. Que hi ha de lo meu. Vostè que m'explica. És veritat, això. Què passa? En fi, en general, la gent és molt maca. Sí. A veure, estem dient que no. Estem dient que no. Sí. Ara, una altra cosa. L'altre dia també... és que una senyora em volia fer dos petons i li vaig dir, no, petons no en faig. I em va dir, per què no? Dic, home. Per què no? Ja està. No passa res. A mi m'agrada molt que no facis petons. Prou de tocar cares, home. Prou pena han tingut les dones tota la vida d'haver d'anar fent petons a tothom. La gent suada i no, prou, ja. No. És que jo no sé qui és vostè per fer petons. Clar, jo dono la mà i agafo la mà per estirar-me i fer molt bé, molt ràpid, així per fer petons. No, molt bé. Que nosaltres almenys tenim barba. Protegeix una mica la barba? Però de les galtes d'altri? Sí, home, sí. Però imagina les noies que aneu galta amb galta. És molt fastigós, això. Prou. Galta amb galta, no. Mai, en cap sentit. No. En Jaume de Santa Eulàlia de Ronçana té una pregunta. Sí, mira, jo volia preguntar, perquè jo quan vaig al supermercat hi ha una cosa que em molesta bastant, no? Aviam. Que és que estàs allà a punt d'anar a pagar on hi ha la noia que t'ha de cobrar i et ve un senyor molt amable i et diu, escolta, vingui vostè per la caixa ràpida, no? I acabem a la caixa ràpida i... acaba facturant ell, perquè jo no sé com va, no? Sí. I al final dic, estic fent el tonto, no? Efectivament, tothom, efectivament. No? I la meva pregunta és si vosaltres hi heu trobat alguna vegada això de que us diguin, mira, pues passa per aquí, al final ho han d'acabar fent ells, no? O al banc o a la caixa, potser m'estic fent vell, també. Eh? No. Això també, però això ens passa a tots. Jo els esquivo, eh? És que a mi, jo vull anar on hi ha una persona, senyor. Tu vols persona? A mi m'agrada la caixa ràpida. Sí, però si va directe. A l'IKEA hi ha una caixa ràpida que et pots tornar loco. Perquè veus que no hi ha cua, vas cap a la caixa ràpida. Sí, aquí, però has de tenir l'app d'IKEA, ser soci, pagant només amb targeta, la factura te l'has d'imprimir. És una gincama. Molts condicionants. Si he arribat fins aquí a IKEA, si he arribat fins a la caixa, ja pensi que estic destruït ja com a persona. El que necessito és pagar i marxar. Massa informàtica. Massa. L'altre dia vaig anar a una reunió a una empresa molt gran del país, que no ho diré, i a la recepció han instal·lat com uns iPads, hi ha una noia, igualment, però hi ha uns iPads. I amb qui us... per què veniu? Vinc a una reunió amb tal persona. Val. Has de marcar la teva entrada aquí i a l'iPad has de ficar el teu nom i cognom i a qui vas a veure. Què dius, home? I acceptar i llavors ja està. Ara t'esperes aquí i vindrà. Dic, doncs és el mateix que fèiem abans sense fer aquesta tonteria. Sí. I llavors et dona ella una targeta, te la penges al coll i has d'entrar. Et donen una targeta i encara no, que no et donin un xiulet. Però si et perds... I llavors faig la reunió, marxo, has de marcar que marxes ara. Escolta, apreta sortir,
i escaneges el QR de la teva targeta aquí, bueno, molt complicat. Però si no, què passa? Sobre el terra i se't mengen uns cocodrils? No ho sé, no ho sé. No, clar, després no serà un tempe i un... Vull deixar marxar, un tempe! Encara és allà, un tempe i un... No sap sortir. I ells contentíssims, eh? I jo vaig pensar, aquí hi ha un informàtic que us ha cardat una enredada, nano. Home, i tant. Que ha sucat aquí un pastarrufot, que déu-n'hi-do. Però bueno, endavant amb els negocis. En el nostre amic que acaba de parlar, Jaume. Sí? Jaume, sí. Ho dic bé. Jaume, duies una cosa, eh? Sí, jo us he portat una mica... Home, nosaltres... per si això era el més important. Sí. Per què? Què fas preguntant? Bueno, què has portat? A casa som venim de pagès i tenim fruita seca, no? Sí. Tenim avellanes, ametllers i els torrem amb llenya. I, sí. Bueno, som... ara l'altre dia vaig collir les ametlles de casa. Tinc un ametller... petitó, sí. Poca producció. Aquest any són petites. Molt petites han quedat, 7, perquè no ha plogut. Clar. I llavors, digue'm si ho he fet bé, o si he de fer alguna cosa més, però no sé si he de fer alguna cosa més. Les vaig collir... I guardar-les, i quan les vulguis trencar, bueno, les portes a la trencadora. Les vaig collir i els hi vaig treure la pallofa aquella. Sí. Això ho he fet bé. Sí, sí, sí. I ara ja està, les tinc fins allà. Fins a 4 anys es guarden bé. Vale, vale, ja però, està. Però tu quan duren els teus dies? Molt. Per què tens temps de fer collita? De... Sí, és que no tinc per res. Quantes coses fas al llarg del dia? Quantes Mira, hores dorms, Peyu? Molt poques, molt poques. Home, però és que el tinc plantat allà a l'entrada i el anava veient i dic, home, aquestes ametlles s'han de collir. Les podem veure, les ametlles aquestes que ha portat, o no? Sí. Sí. Aviam, Jaume, ensenya'ns això. Sí, sí, sí. Perquè tu tens... Acosta, terreno. Sense problema. Sí, sí. No, això no ho fas al Pere, que porta el micròfon ara. És d'allò. Pere, Pere. Ah, té micròfon. No, ja. Aneu passant com si fos ara. Gràcies, gràcies. No havíem pensat això, és veritat. Doncs sí, us hem portat una mica d'ametlles i avellanes que tornem a casa amb llenya. Sí. Molt bé. Nosaltres tenim una masia que es diu Can Galderic, que és molt bé. Bueno, que casualment, bueno, que casualment a casa fins al 1714 molt era bé. El patró dels pagesos catalans. Ah, sí? I el van canviar per Sant Isidre. El quillo de l'institut es deia Galderic. Escolta'm, festucs, eh, també? Oh, nyam! Festucs, això és el nou or, eh, el festuc. Això és caríssim, és caríssim, eh? Oh, bueno, i aquestes anous, què? Hòstia, això, de Déu! El quilo val 3.000 euros. Hòstia, i les ametlles... No hi hem arribat, no hi hem arribat encara. No, però ja... Hòstia, puc, no, no. Puc provar les ametlles? Perquè tot, jo sóc molt fan de les ametlles. Són torradetes amb llenya, tenen un gustet de fum molt característic. És que costa molt trobar ametlla ben torrada. Us ho dic jo. Sí? Sí. Té un arbre. Això serà de bon repartir, perquè a mi m'agraden les avellanes. A mi els festucs. A tu els festucs. Hòstia, si serà de bon repartir, perquè a mi m'agrada tot. Escolta una cosa, ara que dius això de pagès, faré una reivindicació. Sisplau, endavant. La gent que té constructores i tal, sí. no mogueu les pedres que hi ha que fan de fites en els camps, ja. D'acord? Mm. Perquè, aquesta pedra fa nosa per passar allò no i la mouen. Pedra, no és una pedra. No és una pedra, és una fita. Mm. Si us plau, no feu això. Fa 500 anys que és allà. T'han tret terreno a casa. Sí, m'han tret terreno, m'han tret terreno. Home, és que n'hi ha un fart. Li han tret terreno, ens hem hagut de juntar tots els pagesos a anar a dir, però a veure, senyors, això és una fita. Clar, és que han eixamplat el carrer i s'ha anat fent petit el camp. Ah. I has fet l'altra cosa, encara que no hi hagi aquí res. Aquí a Osona n'hi ha un que va agradar molt que les movent fites, eh? Home, clar. Sí. Sí, no, sí, no puc xerrar. Hosti, però no també us haig de dir que si no està cultivat, no vol dir que pugueu passar amb el vostre camió pel mig, tampoc. Correcte. Hi ha unes roderes per allà que dius, escolti, s'ha vist molt que ha passat per aquí. Respecteu no els feu camps, aquestes coses. Respecteu els camps. Respecteu, sí. Les pedres són fites, no mogueu les pedres. Sí. O respectem els camps o que el pagès torni a anar amb escopeta. També. Vull dir, abans, quan érem petits, estava claríssim que no havies de travessar per un camp perquè de seguida apareixia els trets, eh? I en un camí de carro, quan veieu que en l'accés al camp s'eixampla una mica, no és perquè aparqueu el cotxe, és l'entrada del tractor. Perquè exacte. Llavors van tractors a intentar treballar el camp i no ho poden perquè just allà hi ha un cotxe aparcat perquè hem anat a caminar per aquí. No, doncs veritat, mira, eh? Doncs ara el teu cotxe fa 5 centímetres d'altura. molt bones les ametlles, eh? Que bé, moltes gràcies. Gràcies, Jaume. El Búnquer és el programa més latigofuet de Catalunya Ràdio. Amb en Peyu, la Neus Rossell i en Jair Domínguez, que se'n mereix dos. Bon dia, Bunkaires. Ei. Ara estava escoltant que us ha sorprès molt que un toro mengi herba tot el dia i estigui tan fort. Ja. Doncs bé, els animals més forts del planeta són els herbívors. Podeu veure pues, això, un toro, un rinoceront, un elefant, una girafa, un cavall o inclús un innocent cèrvol estan fibradíssims, semblen culturistes realment. I en canvi els carnívors potser no diria que són els més fluixos, però sí que són un sac de pellejo. El que passa que tenen unes urpes, unes dents i unes capacitats i unes habilitats per matar que, bueno, que estan molt desenvolupades. Però bueno, es passen el dia dormint.
També us podeu fixar en un culturista o varis culturistes que són vegans, com expliquen que des de que són vegans no necessiten fotre suplements ni merdes d'aquestes. Mira. Perquè, en fi, aprofiten molt més l'energia. És una energia molt més òptima. Espero haver portat una mica de llum, salut i força al canut. Molt bé, molt explicatiu, sí. Molt entenedor. Sí. Molt bé. Tots són avantatges, veig. De menjar gespa, tot. Tot. Tot, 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 tot. No, home, es pot fer un combinat, una mica de tot, sí. No? Sí, és no menjar tanta carn, ja es va dir. Sí, ja es va dir, ja es va dir. Des d'aquí també som defensors del veganisme total. Total i absolutament, però la varietat està al gust. Sí, exacte. Sí. Les ametlles, si ets vegà, pots menjar. Tot això que hi ha sobre la taula es pot menjar. Tot això, i això serà que no et don energia i tu pots alimentar-te d'això? No, no et pots alimentar-te només d'això perquè et mancarà cosa. Home, algo et faltaria. Però bueno, mengeu fruits secs. Els fruits secs et donen per molt, eh? Oh, si ara vingués una guerra i tens aquestes bosses... Aguantes. Jo crec que amb aquestes bosses... Ara no, sóc metge, eh? Però... ara no sóc metge. Demà ja veurem. Dos mesos... Dos... Tu, amb un quilo de nous, un quilo de avellanes, és que si et menges un de pistatxos, una sentada ets mort, eh? Dos mesos i no et mors, segur. I escalar l'Everest. Tu has de racionar bé, no tocar-t'hi tot el primer dia. No, no, que la gent de cop i volta, ai, que passarem gana, ja m'ho he menjat tot. No, no, frena, nano. Primer dia no mengis res. No, espera't el segon. Mira, ens arriba una notícia d'última hora. A veure, notícia d'última hora, ben trista, eh? El diari El Punt Avui tanca les portes. Ho ha confirmat fa uns minuts la cúpula directiva del diari mitjançant un breu comunicat on han aprofitat per expressar la gratitud als seus lectors. Ostres. El Punt Avui va quedar com l'últim diari en llengua catalana després que l'any 2036 La Hora Today, antic diari Ara, passés a publicar-se en castellà i anglès. Des del govern s'ha anunciat que d'aquí uns dies s'obrirà una línia d'ajudes per incentivar l'ús de la llengua catalana als mitjans escrits. Ostres, què hi farem, noi? Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.